El que significa és assolir una fita de tota una lluita de milers i milers de persones durant dècades per protegir, conservar i dinamitzar l'Horta de València. L'Horta de València no sols és paisatge, que és molt important, no sols és qualitat ambiental, és sobretot un espai d'agricultura periurbana, únic, intransferible en tota Europa. Només s'acaba de començar el treball de recuperació de l'horta amb un pla de desenvolupament agrari perquè les persones que treballen i viuen a l'horta ho puguen fer amb condicions dignes i amb qualitat de vida, per tindre aliments de qualitat, per tindre uns espais agraris ben conservats que per fi no estiguen amenaçats per la feroce especulació urbanística que l'ha amenaçat i l'ha mossegat durant sobretot els últims 20 anys.